2015, 2020, 2025, anys prodigiosos. Quina sort haver-ho viscut, quina enveja, quina època extraordinària. Les plataformes digitals, l'edat d'or de les sèries, les xarxes socials més actives que mai, la invenció cada dia de nous recursos de llenguatge audiovisual, la interactivitat, els videojocs, la realitat virtual, la multitud de festivals i noves finestres d'exhibició, el neurocinema, el cinema com a teràpia mèdica, l'espectador audiovisual més actiu que mai, la revolució digital en el pic més alt. Com recorda aquella època? La veritat és que no vaig ser conscient de tanta meravella. Recordo la crisi, la pandèmia, les apagades... Sí, però van ser anys únics. Es va fer realitat la vella utopia dels anys 60 del segle XX. Tothom tindrà la seva càmera. Sí, ja, però amb quina educació? A veure, no em dirà que no recorda res positiu d'aquells anys prodigiosos. Sí. Doncs l'escoltem. Recordo el plaer més alt. I el plaer més alt és un plaer compartit. Anar al cine. Encara és possible. Aniré al cine. Tornaré al Capri.